la pace, felici corrono le ore. Què passa? Què passa? Res, és igual. Digues, què passa? No pot deixar-me així tirat a aquestes alçades després de 20 anys. No tenia ni 2 dies al químic? No. Me'n recordaré tota la vida. Va venir la meva mare, es va plantar davant del bressol, se'l va estar mirant una bona estona i em va dir: aquest nen et portarà problemes. Que ho fas expressament per tocar-me els pebrots? Se m'ha escapat. Que et dic jordiet, jo, tu, Et dic jordiet. Prou. Escolta, és el meu aniversari, ballo i ve. Quan està l'última vegada que m'has vist veure? Ho vulguis o no, ets una dona i una dona no ha de dir grolleries. No m'ho he inventat jo, això, No és femení, és repugnant. Com es pot estar massa somrit? Tu creus que ets una dona? Que és paralític? Home, quan prova d'anar d'un lloc a l'altre, imagino que ho acaba notant. No sé de què serveix tenir un gos paralític. Così frenetico l'amore, in questo giorno di follia, ogni minuto è tutto mio. Vols que et digui una cosa des del fons del meu cor? Un gos no et fallarà mai. Això és cert. Dico perché